fondo, mira que paquito. Quan caieu de la més. És un herrero, ton pare, eh? Vale, vale, ¿qué pasa? 3, 2, 1, ¡despegue! Compare donde nos estamos echando. Esta es el mapetín. Lo que la carta diu molt clar és que a final d'estiu s'ha de deixar les terres i punt. Si hagués firmat algun paper quan tocava, vale, ja estaríem així. Abans no es firmava això, jo no hi hauria firmat, el pare. Jo sóc pagès, no sóc operari de plaques. Ni a l'alba, ni al nou dia, tant que hi ha la terra.